Hola, avui cuinarem lluç a la basca. Els ingredients per 4 persones que farem servir són 400 grams de lluç, 400 grams de pèsols, espàrrecs, 4 grams d'all, farina, oli d'oliva, julivert i sal. Mentre descongelem el lluç, anem picant els alls. Posem l'all en una cassola amb un bon raig d'oli. Encenem el foc. Volem que quedi cuit però sense agafar color. Afegim una cullerada de julivert i 4 cullerades de farina. Ara remenem. Amb aquesta farina farem la salsa, espessarem la salsa. Ara afegim aigua a poc. Si volguéssim donar una mica més de gust, ho faríem amb fumet. Afegim a poc perquè no es facin grumolls. Estem treballant a foc mig. Si treballessin a foc fort, se'ns enganxaria la salsa. Hem deixat la salsa bastant líquida i ara el que hem fet és esperar que faci el bull, salem i afegim els pèsols. Els pèsols no cal que estiguin descongelats. El que fem és ara bullir-los uns 3-4 minuts. Ara afegim el lluç. Normalment s'enfarina i es fregeix una mica en una operació prèvia. Nosaltres ho farem directament perquè així en forma de rodanxa no es desfà tant. Si féssim servir filets, potser sí que ho recomanaríem. També afegim els espàrrecs. La recepta de lluç a la basca normalment també porta cloïsses i ou dur. Però farem així una versió més simple, que serà més ràpida. Tapem i en 3 minuts està fet. Emplatem. La ració de lluç és aproximadament uns 125 grams. En aquest cas serien 2 rodanxes petites. Posem els espàrrecs i els pèsols. Per acabar de completar l'àpat faríem una amanida verda de primer i pa d'acompanyament. Espero que vagi de gust. Bon profit!